Jo el veig a punt de realment donar un pas endavant com no ho havia vist en molts anys. Sempre he estat obsessionada amb el món de l'objecte, però ara realment és quan sento que tenim més eines al nou abast per poder fer coses i que ara la gent realment està a punt d'agafar aquestes eines, que tota aquesta nova escena estan portant a terme. Cada cop hi ha més galeries que estan apostant pel projecte o per l'objecte d'autor, hi ha més fires, hi ha més museus que estan apostant això, i en aquest aspecte jo, amb el talent d'aquí, o una mica l'objectiu que jo tenia, que era mantenir el talent aquí, que no haguéssim de sortir fora per poder continuar desenvolupant, crec que estem en un gran moment. Estem a punt de veure coses molt interessants. Vivim en el millor moment de la història. Tenim al nostre abast eines que no podríem tenir fa 20 anys. A l'hora de comunicar el que és el teu producte, el que és la teva història, el que és... tenim maneres de poder organitzar-nos que abans era incansable. Jo crec que el que hem de valorar això, que és una gran oportunitat. Això significa sacrifici, això significa treball dur, però bueno, estem acostumats. O sigui, és una mica tant el mercat local, que igual s'ha de treballar una mica més, com el mercat internacional, però són oportunitats en aquest sentit. Jo crec que hem d'aprofitar que ens podem organitzar, autoorganitzar i posar-nos en marxa en aquest sentit, a l'hora de poder comunicar el que són la nostra proposta d'una manera molt professional, amb un cost d'inversió més baix que mai en aquest sentit. I crec que això és una gran oportunitat, que no teníem fa 20 anys, per exemple. Cadascú ha de ser un expert en el seu terreny, però a vegades sempre em sorprèn que els artistes són capaços de fer coses realment remarcables en el seu terreny, però després no volen perdre el temps o invertir el temps en això, que és un mínim de comunicació per poder donar sortida a aquestes eines que abans no existien. O sigui, ara ja les galeries estan pescant a Instagram, ara ja les galeries estan... O sigui, estem en un moment en el que... això no vol dir que sigui fàcil, però estem en un moment que tenim aquestes opcions. I crec que això és... un gran què, en aquest sentit. El talent està aquí, no hi ha entrades. Això ja és un indicatiu de l'interès que hi ha en aquest sentit. És imprescindible. O sigui, d'aquí donar les gràcies a qui realment el consorci sigui per poder donar aquesta veu o per poder donar aquest punt de trobada entre els professionals, per poder trobar més solucions, per poder intentar anar més ràpid a l'objectiu de poder consolidar o viure realment bé de lo que ens agrada, les nostres passions.